Ara vol anar a provar de sembrar en sa base, de vital. Ha dit sa base, no dit? Sí. Embolicat dins dues forres de diari, dos plàtanos o una poma. Degut en aquest canvi climàtic que tenim, vàrem intentar sembrar-los menjar. Diuen que segons el que sembres, atraen, estiren... Seria molt la pena anar a menjar. I molesten els avions. A la carreta elèctrica aquesta, anem a cercar les caixes. Això arranca sempre? Sempre arranca. Se va posar en la cuina amb ma mare. Que ja he plegat xerrar un poc amb ella, perquè som, vamos, unes xerradores. Els altres anys també ha hagut anys magres, que ho han dut a la península, però un any també la península ha estat magre. Vam inventar una màquina manual i, en vez de motor, anàvem rodant. Les que queien en terra, jo els em regalava a mon pare. Ah, mira. I jo els aplegava i els venien al mercat a un costat. I, bueno, i tenim la tradició que cada dia en aquesta hora m'ho donem un beso. Uep, com anem? Uep, com anem? Uep, com anem? Uep, com anem? Ué, com anem? Avui ven que veuen Andreu i el seu fill Miquel, que tots dos fan de pagesos i ja fa generació que hi fa. Ven que parlar amb ells, menys si poden fer qualque feina, si veniu enlloc. Bon dia. Ué, com va? Tu ets en Miquel. Això diuen. El fill d'en Andreu, sí. No? Sí. Jo te vaig conèixer d'un nen petitó que ja m'anaves una cosetxadora, sí, allà en el Cruzer, sí. Record? Sí. Què tal per aquí? Ara has de fer feina? Ara mirava de muntar aquell aparato per llaurar un poc per aquí. Això ja te ve de família? O... Sí. Te ve de família, sí. Ja ho sé. Sí, de fa estona. De però... fa... Ets l'única persona de la família que segueix allò de ton pare o hi ha sí. Qualcú més? No, només jo. Només tu i gent llogada per... Bé, sí, no, i personal que tenim. I què tal? T'agrada? Va bé? Bé, no queda més remei que seguir, però sí, no, m'agrada. No queda més remei, qualque cosa hem de fer. Bé, també. Bé, jo que t'ho puc ajudar en qualque cosa. Sí, ara pujaré jo un instructor i tu pots venir i cada pic que obri això, tu pots posar els passadors per trobar això. Bé, ara... Què faràs, aquests dos primers? Ara, sí. Primer baixarà aquest, tu passes aquest posador d'aquí i aquest d'aquí. Ja pujaré damunt. Menys si ho sabré fer. Bé. Alerta que això no te pegui pel cap. Espera que no. No? Vinga. Aquesta màquina? Sí. I normalment
Quan llaures així, tot una te venen aquests animalets. Tot una? Cada dia, qualsevol dia. Qualsevol dia, plogui, faci vent, sempre els venen aquests animals. Bé, si has de continuar llaurant, no t'ho distorba més. Jo estiré per aquí. Bé. No, el que si vols podem anar a fer, podem anar a veure mon pare, que prepara gra per anar a sembrar. I de l'allà vaig anirem. Ja. Tu si has de fer res més un pas, si has de fer una altra de dues, no ho sé. Bé, ara faré un altre més i no podem anar, si vols. Jo t'espero aquí. Vale. Bé, doncs. La llaurada és l'operació agrícola que consisteix a fer solcs més o menys profuns a la terra amb una arada, una reu o qualsevol altre instrument apropiat per remoure la terra. La paraula llaurar deriva del llatí laborare, que tenia el significat genèric de treballar. De fet, un sinònim de llaurar és treballar la terra. L'objectiu és acumular aigua en el sòl, destruir les males herbes, fer més flonja a la terra, especialment per a la sembra. I en el cas que veiem ara aquí, en aquestes imatges, en la llaurada, en discos, és per enterrar les herbes i així serviran com a adob. Hi ha una cançó que anomena tot allò necessari per llaurar, que l'han dit altres vegades, però la trobam tan extraordinària. I diu així. Per llaurar has de mester rea dental i quemeta, jot d'orea d'estraleta, setalera i retaler, mentir espigó a xanguer i llongues per molt regir, morral, ueres, coixí, jou, camelles i collades, un rastell i escorretjades i llentures per junyer. Idò, què vos pensàveu? Si n'hi ha de paraules per aprendre. M'ha mirat i aquestes bales que teniu bé, bales. Bé, bales no, són rotllos, però bales. I d'aquest de pa, com és això, també? Sí, aquí n'hi ha rotllos de maïs i rotllos de pa. És perquè sí. També en feia de farratge? Sí, de... feien de tot, de farratge, ufaus, de tot. Oh, menjar pels animals, sí. No és així? Sí. Molt bé. I de... aquí cada dia feina, cada dia matí, fins les tantes. I... ué, l'amo! Sí. Després, com va, va? Com estàs? I ja ho vols. Festona molt bé, home. Sí. Quin gra tens per sembrar aquí? Ara vam anar a provar de sembrar en sa base militar. A dins sa base militar? Sí. I sembrem per fer farratge. Vols haurem de quadrar? Haurem de fer... ja hi ha un poc d'avió per demà. Entrar allà dins. Però va, sol passes passant. I què tens per sembrar? Ara miram això, és civada. Civada, civada. Sí, per fer garba de bona. Sí. I tots aquests rotllos que tens de bales aquí i bales de pa, que també en tens per mi, no? Sí. I ho fas i tot això? Tot això és menjar per animals. Sí, sí, perquè ja no en tens tot d'animal. No, no tenim res de tot això. Tens més menjar i no, ja veurà. No, m'ho diguem a sembrar per vendre. I no, bé, jo he vengut per ajudar vols. Ara m'ho dius què hem de fer. Vedo la màquina i carregaran la sàquia, la sembradora i... o esperam aquí, de nosaltres. Sí, sí, sí. Esperam, que ara l'hem de llifar i la posem dins la sembradora. Un bon local, tens aquí per guardar gra, o no? Si no tens una bona infraestructura... no va bé, no va bé. El gra està a cobro i tot, i si està no s'ha perd... està a cobro i oratjat, a més. Claro. Ep, ja ve, que s'ha de... ara enginxarem. Ja han seguit, ja... bueno, bueno, ven enrere. En pan. Ah, bueno. Alfa. Ah, bé, no?
està, ja l'han posat a dins. No, Andreu, i quant de quilos has posat ara aquí de dins? Amb aquesta saca que sol pesar? Aquí les saques fan 700 quilos. 700 quilos? Sí, va, forma, blat, ordi, pebre més. És diferent, 1.000 quilos o això. Sí, perquè les cibades més. Sí, 700 quilos. I ara què hem de fer? On hem d'anar? És el tractor. Ei. Au, ja. Perquè també morirem. Web, com anem? Avui he vengut fins a Sóller, com sabeu, un lloc per excel·lència del cultiu de cítrics. Coneixeré un home que ha dedicat tota la vida en el cultiu d'aquests arbres. Què vos pareix? Anem per feina. Bones, bon dia. Va? Va bé. Com estàs? Ja ho veus. Anem a cuir un parell de llimones, dues taronges i un parell d'aguacates. Te pareix bé? Me pareix fantàstic. No, vinga. Què hem de fer? Amb la carreta així tal qual? La carreta elèctrica aquesta i anem a cercar les caixes. Això arranca sempre? Sempre arranco. Se pot banyar. Aquestes caixes? Sí. Hey. Ah, vinga. Ah, si te pareix bé, jo el duré en el carretó. Ah, vinga. Ah? Vinga, jo duré el panic. Què te pareix? Normalment, si en sóc càrnic que tinc, m'abastarà. Au, que anem, per amunt. Per amunt. Au, vinga. Au, i s'escaleta. Au, espera, si vols, puc dur jo l'escala. No, va bé, va bé. Segur? Sí. Au, anem. Que és en aquesta barrera d'aquí. Ah, aquesta barrera d'aquí. Au, vinga. Au, obri. Que només hem d'empenya. Hem d'empenya. Au. Alo. Pot deixar obert. Sí. Sí. No hi ha animals que puguin escapar. No hi ha animals perillosos per aquí. Va bé. Alo. Anem cap a una llimonereta. Ai, no, i això és un aguacate? Això és un aguacate. Adéu. Aquí, aquella ja, mateixa. Ja, hi ha un pot de tot aquí. Aquella que és més madura. Això d'aquí, vinga, ja fet. Alo. Aquesta mateixa, has dit, aquella mateixa. Perfecte. Jo ara t'explicaré. Aquestes llimoneres són d'Eureka. Eureka, se diu. Eureka, se diu. I aquestes llimoneres solen tenir quatre estacions. Perquè si t'hi fixes, veus això, aquí. N'hi ha de petites. N'hi ha de petites verdes. Ja ho veig. Ou ous. Hei, hei, hei. Ou ous. I si t'hi fixes, ara no ho sé, però hi ha qualque foreta i ens solen fer quatre estacions. I que constantment... Constantment, sempre tenen llimones tot l'any. Això no? És molt guapa. És, per un particular, la llimonera ideal. D'on tens aquesta varietat, en aquest cementer? Aquí sí, totes són Eureka. I aquestes llimoneres tenen uns 5 anys. 5 anys, Sí. I volen aigua i menjar. I menjar. I menjar. Ara n'hem de cuir un parell. M'has de dir com ho hem de fer. Cuir qualcuno amb fueta, perquè queda més guapo. Queda més vistós. Se poden agafar un parell... Sí, pot cuir tres d'una vegada. Au. Veus, aquestes que tenen més fuetes, procura que n'hi hagi qualcuna que entengui. Així, veus? Així poden veure... Si n'hi ha qualcuna que no en té, no passa res. D'acord. I ara, a l'hivern, té molta sortida, la llimona? No, la llimona és d'estiu. La llimona, quan se consumeix més, és en l'estiu. El bar, restaurants, tot això... I no per fer llimonada, precisament. No. Per fer Cuba Libres... El gin tònic, un poc dins la Coca-Cola... Ho veus, que ho fa de bé.
Veus, ara aquesta està ja mitja buida. Li hem descarregat un pot de pes i podem anar un altre, si t'apareix. Així ja basta, idò. Sí, descarregar un poc. Però encara n'hi ha moltes, eh? Bé, però un altre dia, així, va anar... Podem anar un altre que està més carregada. D'acord, vinga. Al, idò. Aquí darrere, eh? Aquí darrere mateix, aquesta, veus? Estem a prop. Veus quin pes que té per aquí. Ja ho veig ja. Descarregarem un poc aquesta. Aquestes pareixen un poc més grans. Sí. Enguany, degut a la sequedat, han quedat un poc petitetes. Tomeu, fa molt de temps que t'has dedicat ara en això de... Això, tota la vida. Això de sempre. De sempre, la tercera generació. Tres ja. Això del meu predim, un pare i ara jo. Però aquí s'acaba. No, no haurà... No. L'hauran de cercar. Hi ha duernines i no ho crec. No van de... No, ni idea que no en tenen. Han agafat un altre camí. Normalment sol passar per tot això, saps? I hauran de cercar un relleu, idò. Hauran de cercar qualcú. Jo, mentre pugui, me'n cuidaré. Clar. No? Mentre pugui, me'n cuidaré. I després ja elles miraran què em fan, però jo mentre pugui me'n cuidaré. Això pens. No, i sí. N'hi haurà per una bona estona, n'hi ha de tu meu, encara n'hi ha de tu meu. Sí. No, però ja me jubilo. Bé, però... Per gener. Però encara trascaràs sí, per aquí. Sí, bé, encara regarem i aixecarem i cuirem. De tot. Sí. I ara tot... aquesta el deixarem aquí i després anem a cuir un parell de taronges, si t'apareix bé. Molt bé. Ho veus, aquest paner, si res. Adéu, ja està ben ple. Cago en dena, vist en això. Quina cosa. Hola. Quina cosa més guapa. I Tomeu, a tu, totes aquestes coses, qui te les va ensenyar? Es predir ja vaig aprendre bastant d'ell, jo. Era un mestre. Era... I mon pare també. Però es predir crec que li guanyava. No? I doncs ja de ben petit, de quan sí, era un nin. Sí, de 7 a 8 anys, ja me feien aixecar. T'imagines? Sí, els altres jugaven a futbol o això i jo havia d'anar aixecar. Cercar taronges sí, i llimones. Sí, ja me feien anar a cuir. I els dijous deixava l'escola per anar a Inca. Per anar a Inca? Anava a Inca, perquè me regalaven les taronges d'en terra. Com és això? Les que queien en terra, jo els me regalava a mon pare. Ah, mira. I jo els aplegava i... els venien al mercat a un costat. Què me dius? Un temps, si tenia un copet o tenia una coseta, la gent li llevava, ja els venia més baratet. I llavors, es tenia un bon dubbes, però anant a tindre diu, molt jo, edo, que t'apareix. Això és guapo. Sí. Hola, bon dia, sóc en David. Bon dia, i jo sóc la Laura. Pues avui vos cuinarem uns canelons farcits de pollastre en salsa de tòfona. Pues hem de començar filetejant les petxugues, no, David? Sí. Ah, ja comencen a encendre el focet. Hem de posar bastant d'oli d'oliva de Mallorca. Pues aquesta receta, nosaltres en el restaurant, perquè feim feina plegats a un restaurant. A la cuina de Naina. Pues fa 20 anys que estem fent feina plegats. Bueno, posem un poquet de sal i prevevà i amb això vos contarem la nostra història. Nosaltres ens vam conèixer a Vinialis i en el principi pues, jo era molt joveneta i encara no podia fer feina. Fins als 16 anys que ja em van deixar anar a fer feina. Primer vam festejar. Vàrem fer feina, li vaig dir, que vengués el fin de setmana a fer feina amb jo i la meva família. I en el principi ella sortia, feia feina de camarera. Sí. Però no li va agradar. No, me feia vergonya xerrar amb els clients. I se va posar en la cuina amb ma mare. Que i ja hi podia xerrar un poc amb ella, perquè som, vamos... Unes xerradores. I varen estar pues, 20 anys pues, fent feina juntes fins que ara fa 3 anys ma mare se va retirar.
Jo feia feines a l'oficina i els caps de setmana és anar al restaurant. Després en David me va dir, mam, si mos casam, mos hem de casar amb tot. Vale? I jo vaig dir, serà massa estar tot el dia junts. I ell, no, vinga, vinga, ho provarem. I... és que si no, no me'l veuríem mai. Ella feia feina entre setmana, ja tenia molta feina al fin de setmana. I li vaig dir, pues, no, pues, els dies lliures, els caps de setmana, tot igual. I mira, ara fa... ja fa... 26 anys que estem junts i els darrers 20, les 24 hores. El que passa és que jo estic dins la cuina i ella està a la sala. I almenys pues, ell me conta coses dels clients i jo li conto coses de... de les porcelles, de les petxugues, de tot. Bueno, pues, vaig agafar la picadora. Posem aquí. I la picam ben... ben capoladeta. I tu plores quan t'haig sova? Ai, sí. Una vegada, la meva sogra i jo, en teant sova, i m'ho no vàrem anar corregant sobre el David plorant, que m'ho havia embreat, i s'ho va creure, plorava amb els ulls. Mare meva. Sí que pica la ceba, a vegades m'ho fa mal de cap i tot. Ale. I de... bueno, ara ja tenim la ceba picadeta ben capolada, ¿vale? Perquè no se notin els trossos. Ah, vida, David. Bueno, pues la sofregim. Ho fac molt lento i fins que quedi molt confitada de color marró. David, te comença a agafar les petxugues vale. Per tenir-les un poquet i capolar. A mi em va sortir ja de ben petit la il·lusió de tenir un restaurant, perquè era ben petit i me quedava fascinat de aquell home amb el xaleco, la pajarita, jo dic, aquest home de què fa feina, tan ben vestit, no? I bueno, era camarer. I jo ja tenia, a lo millor, 15 o 16 anys, que li deia a ma mare, mamà, vull un restaurant, vull un restaurant. I bueno, pues, ella no feia feina de restaurant, però cuinava molt bé a casa. I va dir, pues venga, mos ficant amb aquesta aventura. I bueno, pues jo tenia 17 anys i van a muntar el restaurant i amb mon pare. Jo i mon pare estàvem a la sala i mon mare cuinava. Claro, jo no sabia de vins perquè era molt jove, encara que ara no havia begut. I me va passar una cosa que un client me diu, aquest vi no està bé. I ja pues, el vaig tastar i el trobava que no passava res. Però com que me vaig quedar cara de beneit, pues vaig dir, això no m'ho pot tornar a passar, que a meva, que un client sàpiga més que jo. Pues vaig estudiar 3 anys el títol de sommelleria. I ara ningú me pot dir si està bé o no està bé. Bueno, jo ja el prop antes de que el client el tasti, i així si està malament, pues jo ja me'n vaig i ja el client ja no el provo. Pues jo no vaig estudiar cuina. Jo vaig estar mirant el sogre com feia el menjar, i vaig dir, bueno, pues m'agrada més la cuina. I en els anys pues, he anat aprenent i també he anat a menjar a restaurants i veure, mem, això, d'ho prova, d'ho sabe, d'un pot de colflori, i no he estudiat. Au, jo crec que ja la sabata ja està. Sí, perquè me farà plorar. Sí, i podrem començar a posar el pollito. I no ha d'estar tan capolat com la ceba, perquè ha d'haver un trosset de pollo. Eh? A veure. Pues, ja hem mesclat el pollastre amb la ceba. I què més posant, Laura? Pues mira, ara hem de començar a posar un poquet de sal i prebabó. Un poquet de nata. Vale. D'altres amb en tot, eh? Vinga. Nou moscada, que dona un gust molt bo. I posarem
pate de porc. Posarem un poquet de brou de pollastre i així tindrà més gustet. I així, perquè de vegades la petxuga és un pot seca. Sí. I així queda més humida. I el darrer pas és posar farina, perquè quedi la pasta forta per després fer els canelons. Bueno, ara hem d'esperar que el farcit se refredi un poc, perquè si no, ara se desfà, ha de tocar un poquet de llalera i rellenarem. I ara començarem a fer la salsa de tòfona, vale? I en el mateix brou de pollastre en posem un poquet amb un pot de farina de maïs. La remenem un poquet perquè no mos quedin grunts. Vale. Afegim un pot de soia. Bueno, la soia és un toque nostre que a mi m'agrada molt. Així no emplees tanta sal, perquè ja amb això, quan la vaig conèixer, quasi li posava soia a tot. Vale. Bueno, això és un concentrat de tòfona. No? Que és lo essencial d'aquesta salsa. David, ja està fred el farcit. Vale, comencem pues, a rellenar-ho. Per començar. Vinga. Bueno, i ara, quan comencem a rellenar els canelons, hem de fer pasta i tarda 10 minutets en bullir la pasta, ho refredem i comencem a rellenar. I en tres canelons d'aquest, vamos, ja quedes ple per una bona estona. Bueno, David, comencem a muntar? Vale. Perfecte. Pues mira, jo aniré obrint una botella de vi. Ai, m'ho pareix estupendo. Bueno, hem dit que en tres basta, salsejam un poquet. Que bueno, la família de mon pare sempre menjaven això, en cava, però aquesta zona és vinícola, i resulta que nosaltres tenim vinyes i feim el nostre propi vi. I per aquests canelons jo troc que hi diu molt el blanc. Ara acabarem posant un petalitos i aquest plat, vamos, farà menjera. Bueno, vàrem fer aquest vi i bueno, i se marca, com que al dissenyador no li agradava el nostre nom de restaurant, per posar-ho a una botella de vi, mos va demanar, a mi m'han de cercar un altre nom, i diu, teniu qualque anècdota? Pues resulta que sí. Pues, nosaltres, bé, jo vaig néixer dia 21. I jo és 14. I ell és 14. I mos han passat moltes coses amb aquests números. El primer beso que li vaig donar a ella, ella tenia 14 anys, i se va casar amb jo amb 21, quan dissenyaven l'etiqueta feia 21 anys de junts i 14 de casats, i bueno, tenim la tradició que cada dia en aquesta hora m'ho donem un beso. I una cosa molt important és que el vi és de les vinyes del meu predí. Bueno, David, jo crec que ja podem celebrar. Fem un xin-xin. Bones festes. Bon Nadal. I ara no són les 21:14, però un besito sí que m'ho podries donar. Vale. Thank you.
eh, Andreu? Aquest bo sí que és molt gran. Quina estació té, més o menys? Jo tenia unes 60 quarterades. 60 quarterades? O sigui que... Ara hi ha bastament de menjar pels animals, aquí si es topa bé. Sí, l'any el dona, sí. Sí. I què és que sembram ara? Què se diu? Ara sembram baigall, o margall. Margall i cibada. Però llavors es fa garba de bona o...? Sí, garba de bona. Els altres anys també hi ha hagut anys magres, que ho han dut a la península, però l'any també la península ha estat magre. Sí. Aquí has vist mai animals, tu? Antigament hi havia vaques. Sí. I, bueno, si hi havia vaques i hi havia menjar, també tenien aigua per regar en aquell temps. Sí, aquí hi ha dos o tres pous. Sí. Hi ha un dol, hi ha un altre, tres, hi havia tres o quatre pous. Però llavors se va, se va sí, fer? Sí, hi havia un vaquer, un home que se cuidava de les vaques i els militars feien la feina. Va bon vieu. Sí. I després se va, ho van deixar anar i després hi havia, ho vaig fer un altre i feia el fau. O sigui, va canviar d'un parell de missatges. Sí, no, o sigui, va jubilar i me va cedir aquest terreny. Me va dir si m'interessava i me'l van entendre. I ara ja deu fer prop de 10 anys que ho duc. Fa 10 anys que ja ho sembres, o te cuides, de que això vagi bé. Fem un contracte que ara un parell d'anys se fa un contracte. I se fa nou i tal. I se modifica, a modificacions. No, aquí el problema que te tenen més controlat és que no pots fer per cosetxar. Diuen que segons el que sembres, a 3 anys, es tiren... Els animals la tenen a menjar. I molesten els avions. Perquè l'animal, tampoc comprendre, pot estar en el vinat i passar aquí. Exacte. Vol a l'aire. Ja. Sí, però... La normativa... te posen que no pots... Has de sembrar per fer farratge i tens un temps determinat que ho has de llevar antes. Ah, clar, clar. No sé si és de juny, a finals de juny ja està llevat o el maig. Perquè si no, ja, si llavors ja es madura i se'n va fer. Sempre han seguit aquella expressió tan nostrada que diu cada cosa en el seu temps i en l'estiu, xigueu-les. És a dir, que totes les coses s'han de fer en el temps que toca i segons les condicions en què ens trobam. L'amo Andreu Canyelles sembra ben a prop d'allà on s'enlairen i aterren avions i la farratge atreu els ocells. I va bé, la condició que li posen és que dins el juny ja ha d'estar segada per tal de no treure tots aquests ocells i facin malbé les operacions propis d'un aeroport. I fins i tot, fixeu-vos, hi ha una cosa que s'hi refereix, diu així. Podria ser un bordell, tot això que s'ha sembrat, la condició que li han posat, dins el juny tot ben segat per no atreure els ocells. I ben segur que no n'hi queda gent de farratge pel juny. Bé, Andreu, i tu fas tot això i els militars, aquests senyors que comanden, estan contents de que tu duguis la finqueta i l'aprofites per fer aquesta cosa. Sí, hi ha un bon ambient, perquè... Volen de nou? Sí, el mateix temps està cuidada i si no seria això... Això t'anava a dir? Si ara no la cuidasses, què passaria aquí? Aquí, una Garriga. Una Garriga? Herba xerè, herba dolenta, quatre mates... Mates i guastres i tot això. Sí. I seria com una selva. Una terra, selva. Una terra que no cuides, ben aviat dona bruta. Anem, Andreu, i tu de jovenet ja t'has dedicat a la terra i totes aquestes coses, no? Hombre, jo venc de família pagesa, que no antigament hi havia vaques, i jo, a partir, quan veig que vaig a escola, ja em vaig poder fer feina. Sempre he fet feina, més o menys, amb les màquines. I he seguit. Perquè quan hi havia vaques, els havien de munyir. Llavors no hi havia munyidores elèctriques, o què? No, nosaltres jo ja, que no sé, ja hi havia la munyidora. Ja hi havia munyidora? Sí. Veus? Va ser un avantatge, quan? Sí. Nosaltres després les vaques van començar a anar malament, l'any 90, i les van llevar. Va llevar vaques? Sí. I vas posar tractors.
digues. No, van seguir fent feina per altres i llevant les vaques i me'l van emporar a vendre, a fer ufaus i ferratges i això per vendre. Sí, sí. Sí. Pràcticament n'he venut ja... Un parell d'anys s'enduen a Menorca. A Menorca anant de Masté, clar. Sí. Quan si no el trobaste per ells. Sí. I ara no enduim a Menorca, però... Perquè per aquí hi ha molta demanda. Ja no en feim pràcticament. No en feis abastament per un allà. Una vegada en guany se n'han duit dues plataformes a la península. Perquè la part d'allà no han pogut regar. La part de Rebó i... I ja t'ha hagut problema, agafos. Exacte. Hi va haver un client que me'n va demanar i se'n va dues plataformes. I el de més, per aquí, ja en aquestes feixes ja l'han acabat, ja no en tenim. I ara mos pot dir quant d'any tens, si, no, si ho vol dir? Ara en tens 64. Ah, i estàs a punt de jubilar-te, oi, doncs? Sí, me queda menys d'un any. Menys d'un any. Bé. Bé, doncs, t'has de dir que te vagi molt bé, i sí, sí. Si no te jubiles i vols seguir fent feina, també tens possibilitat per mi, una cosa així. Ara com ara, seguirem, si foren, seguirem un poc més. Sí, doncs. I llavors, aquí ho deixaràs, vull dir, tens... El relleu perquè pugui dur tota aquesta marxa que dur, doncs? Tinc un fill, en Miquel. En Miquel, sí, el coneixem. Si li interessa i li va bé. Està difícil, això, no és fàcil. No, és complicat. Però, qualque cosa també haurà de fer. El que passa aquí, el millor, haurà de reduir la marxa que dur. Perquè... Reduir plantilla, bé. Sí. De gent que fa feina o... Sí. O reduir feina i estrenyar-ho tot, sí, o què? Sí, reduir, perquè ara actualment feim molta feina i mos queda poc. Això passa molt, no passa per... Ara... Els llestos són molt grossos i les estretes són petites. Vem, Andreu, i a part d'aquestes finques que sembres això, tens qualque finca que hi ha arbres? Sí, tinc una finca que hi ha oliveres. Ah, sí? Sí. Aquí podrem anar per l'Ullera. Ara hi podrem anar, hi ha un jove que se queda, hi podrem anar i se queda amb un poc, al vorat. Ah, molt bé. Si me n'ensenyau, el millor jo n'aprendré. Sí, no és que hi ha cosa de molt... No, pot de feina. Sí, sí. Molt bé, i doncs ja hi anirem. Ara, què va d'això, hi podrem anar. D'acord. Estic content que m'hagi vingut a ajudar, perquè almenys jo en l'escala me fa molt mal cuir, ara. No, jo estic encantat, a sí, més. Sí, ja. Aquí ja. Tinc unes vistes espectaculars. Jo és que ja m'acosto un poquet i tinc un jove que m'ajuda, perquè si no jo ja no podria. Sí. No, i d'avui en dia ja saps finca, no el que era, perquè amb que tenia un hort, treu per gastos. Clar. I encara li sobrava qualque cosa. I, ara... I d'avui en dia, quasi crec que han d'afegir. Sí, pot ser. Sí, ja no basta. I Tomeu, les feines dels tarongers o dels cítrics en general no és només regar i donar un pot de fens? No, hi ha art de podar, tenar de cuidar, d'esquitxar quan hi ha mosca, si agafen una malaltia, perquè de vegades agafen un tipus de mascara, hi ha un tractament que ha de fer. No sempre, però molt de pilar de fer. Sí, sí. No només es recuir? No només es cuir, jo. No, no. Hi ha altres coses. I en comparació, per exemple, amb la pomera o amb la prunera? No, això és molt diferent. Per exemple, l'aguacate, quasi només basta que el reguis. Ell mateix se fa i no ha de menester res, n'agafa cap enfermedat. No ha d'esquitxar per la mosca. Són arbres molt diferents.
Ah, jo per aquí ho tinc més o manco llest. Idò, ben bé. Ja has collit el caramull. Sí. Sí. Au. Per curten en els baixets, en els arbres, perquè per el caramull sempre les gelades o el vent els atoma o els crema. No, i quan van tan carregats, sí. També se deuen xapar les branques? Sí, també. Sí. Au, ja tinc aquesta... Idò, vinga, podem buidar, eh? Au, vinga. Buido. Oh, ja tenim una altra caixa. Has vist? Cago en Déu, ets un campió. Ale, no, i guapes. No hem de badar. No hem de badar. Au, vinga. Au, op, aquesta. Que llavors no plogui dimecres i no puguem cuir. Ja el tren d'enllet. Mira, un altre. Sí, pot carregar aquest dins el carretet. Au, aquí mateix. I ara en cuirem un altre, si t'apareix bé. Ja m'ha fascinat aquesta carreta. Aquesta carreta t'encanta, oh? M'hauré de fer un igual. Vinga, fan per aquí, ara. Sí, per això aquí mateix. Mami, que no n'hem de provar una. Bueno, nosaltres anant cuint, i jo no sé si són bones. Ja em feia ganes. Ara, vinga, Gès. Em tastarem en això. Veus que això no té pinyol. Ja és qualque cosa, perquè ser verd de vegades em pelten. I, Mem, i quina diferència hi ha entre una clementina o una mandarina? Una mandarina té molt de pinyol. D'acord. I una clementina no en té quasi gens. És dolça. Dolça. I això que era verda. Oh. No, però, Mem, pareixen verdes per de fora, però... De dins són dolces. Ah. Enguany és molt dolça. I des de quan agafes, diguem, quan comença la cuida i quan t'acaba? La clementina. La clementina començant per l'octubre i acabant per març. Perquè n'hi ha de dues altres varietats. Clar, i anau agafant escalonat. La darrera és la fortuna. Sí, que això és or oval. És molt bona sempre, que això. Això m'encanta. I en la taronja també, supos que teniu... La taronja... Quan començau, diguem, les primeres d'agafar? Aquesta d'aquí, la navelina, per la primera. Sí. I després ve aquesta que és la navelate. Navelina, navelate. Navelate. Això és la reina de les taronges, per aquesta. Això. Aquesta. No té pinyol, sempre dolça, molt poca pell. I a tu què t'agrada més, menjar-te-la o en suc? No, jo m'agrada menjar-la. Sí, eh? I en mai més, a sort, que no que nostra. Això, segur. Cuint així, agafar una taronja, les estirores i mem. Vinga. A Can Nostre no en sol menjar cap. Sempre sol menjar... Aquí. Cuit de sabre, eh? Cuit de sabre directe. Tocat i menjat. I menjat. I no s'anava velat a les reines, les taronges, per jo. Ai, quan t'endú caïn que en el mercat, no en volen d'altre. Sabaran per les taronges, fan cor. Ben, i ara xerrant de mercat, el preu de la taronja... El preu de la taronja és molt baix. Ha baixat molt. Sí, en canvi, final de temporada, enduen d'aquesta de no sé on, i que no és bona, només és bona per fer suc, i aquesta taronja ja la duen bastant alta de preu. I després la venen molt cara. Però la gent no ho compren i segueix comprant. Quantes en el moment no en menja? Quantes estens de taronja no en menja? No en menja. Man, Lander, aquí te n'han quedat un perill en aquest caramull. No arribava, ara. Idò, si vol passar l'escalet aquí darrere. Perfecte. Oh, ho veus, en aquest caramullet? Sí, ho veig. Jo ara te daré el paner. Això hem de cuir bé. És un gust fer feina. Que, això és una tranquil·litat. Ah, que sí? Oh? És una bona tranquil·litat. Aquí també ningú te fas compte? No, estàs molt tranquil. Jo no duc ni el mòbil quan vaig a cuir. Bé que fas. Cago en Déu, vull estar tranquil. Miquel Mas, estem a la finca de la Pedrera de Santa Maria a veure si trobarem un pot de mel a ser llavis.
Hola, doncs mira, ara estic mirant aquí aquesta floració, aquests animalets, el que se passegen, perquè és hora de treure la mel. I estan mirant a veure com està el polen, com està el nèctar, aquesta està a punt, aquesta està a punt d'elles, per elles. Aquí en tenim una, uep, només té relot del mig. Eh? Tenen un parell de dies de feina, pocs dies. Uep, aquí en tenim una, que també només té el rodolet del mig, que té polen. Totes les voreres ja no en tenen, com podeu veure. Ja tenen la... ja tenen la pipa marcada. Com que estàvem aquí en el terme de Santa Maria i tenim aquí darrere tenim l'apiari, i sembrava un pot de menjar perquè les cosetxes de mel van fluixetes. Si els ajudam una mica en floracions, pues, les cosetxes són un poc millors. Tenim aquesta floració enguany aquí tan esplèndida degut que tenim el canvi climàtic damunt. I han tingut unes temperatures molt elevades i ens han aconseguit pues, que els animalets tinguin menjar. No estic dient que aquesta floració sigui millor, més òptima per elles, però per lo menos les alimenta. Mel no dic que en faci molta, però a nosaltres ens interessa, tenir les llavis que estiguin fortes. Au, vinga, man. A veure què serveix. Vinga, don Jaume, passi darrere. Dona... així. Au, vinga. Dona un pot de fum per aquí davant, perquè aquí veig que... veig que n'hi ha per tot. Au, cap a l'altra part. Bueno, companys, ara anem a destapar aquesta llavi per veure què hi haurà de dins. Perquè mos pensam que hi haurà mel de girassol. Doni un poc de fum per aquí davall. Vale. Oh. Degut en aquest canvi climàtic que tenim, vàrem intentar sembrar-lor menjar. I degut a sembrar-lor menjar, pues, han tingut la floració de girassol que no l'esperàvem, no l'esperàvem en absolut. I això és el tema de tenir un pot de mel de girassol. Ara aquí de dins que no està operculada, aquí de dins es queixa possiblement que sigui de girassol. No, la que no està operculada és la que encara no està tapada. No la tenen acabada de fer. De vegades aquesta mos pot jugar una mala passada. De vegades se mos pot fermentar. Quant d'any fa que feien cervelles, don Jaume? Més de 30 anys. Molt bé, són només 35 junts. Sí, junts sí. La seva afició, quan li va començar, don Jaume? Bueno, va començar que jo hi havia allà, com tu saps, a la casa de la Revolta. I llavors va venir un xant de baies i jo vaig coir i el vaig posar dins un caixó per aconseguir a veure com funcionava aquest problema i a veure si podia treure mel. I llavors d'allà vaig començar i vaig conèixer un senyor que era professor d'apicultura. I llavors m'ha dit, jo t'ensenyaré. Bueno, i llavors van tenir contactes, ell va venir a la finca i m'ho va explicar, moltes de coses. Va dir, jo t'ensenyaré a fer xants artificials i tal. Bueno, i cada vegada que jo anava a Cervelles, ell m'ensenyava coses. I vaig aficionar a l'apicultura. I després d'uns anys, van conèixer amb en Miquel. I en Miquel resulta que se va enganxant també en l'apicultura
Jo el dissabte normalment me dedico a l'apicultura, a arreglar coses per preparar per serveis, i anem fent feina i anem tinguent idees i mira. I aquí estem aficionats en serveis i anem fent. I bueno, i aquí estem en serveis i en apicultura. Antonio, tenar-te d'això li ha de pegar unes polsades. Sí. Però no em passa. Vos recordaves tres fills que començàrem a fer aquesta feina junts? Sí, bueno, me'n recordo perfectament. Sí. Jo no me'n recordo la fetge. Ah, no. Però sí, que me'n recordo perfectament. Sí. Ja ha plogut més de dues vegades. Sí. Va, vida. Bueno, vamos allá. Espera. Ya le doy. Ponte aquí dentro. Con centrifugado, un tenis. Vamos a inventar una máquina manual y en vez de motor andamos rodando. Clar, no podia agafar la mateixa velocitat que el que dut la màquina, però era molt dur, però havien de rodar per poder aconseguir sortir la mel. I quan he sortit d'una banda, giraven les bresques i surt a l'altra banda. Però no el mateix, en el motor que rodant per rodant, és dur. Perquè si no el fas aviat, no surt, no aconsegueix que surti la mel. Però bé, bueno, ens arreglàvem com podíem. Jaime, ¿por qué te gustan tanto las abejas? Bueno, es una afición como otra. Me aficioné con las abejas, por la vida de las abejas. Y bueno, y es muy, muy interesante. Es muy interesante. Y por esto, pues continué con las abejas. Después, con Miguel, pues lo seguimos. Él se enganchó conmigo con las abejas. Y mira, y al final, pues estamos los dos contaminados. Yo creo que ahora podemos ir y probar miel este con un buen té, ¿eh? ¿Cómo bueno, te ves? Yo lo veo bien. Bien. Ahora iremos a probar esta receta de... de mel amb herba lluïssa i herba sana. Aquesta infusió, vam a veure com anirà. Amb aquesta mel que hem acabat de treure avui. Fantàstic. Idò, salut i molt d'anys. I si l'any que ve hi són tots, potser ens tornem a trobar. Gràcies i adeu. Gràcies.
Aquí baix. Per aquí davall, per davall aquest llimoner. I anem cap a... per avall, per avall. Sí. Per allà. Per allà, el veràs. Aquests aguacates són joves. Ah, aquí el tenim. Aquí el tenim, els aguacates. Ara en cuirem un parell. No, és vera que és alta. Sí, jo no sé si te convendria passar darrere. L'altra banda? Sí. Oh, venga. Jo quedaré aquí. Ou, ous, per aquí. Sí, sí. No, i ben guapos que són. Enguany no n'hi ha molts. Però això depèn de l'any, sí, supòs. Un any en fan més i un any en fan menys. Ah, aquí sí. De munta. Sí. I ja en tinc un aquí. Aquest abogat és el Mofi. Aquest diuen que és molt bo. Això no és un bacon, que un li bacon, diuen. És un bacon, sí. Que és així com amb la pell més llisa. Sí, em pot cuir qualcun en ramo. Sí, perquè amb un vagin... pot de fuet. Sí, que tingui qualque fueta, perquè en el mercat els agrada veure qualque fueta. Mem, i això és un cultiu bastant modern, no? Sí, això ara ha entrat ara fa un parell d'anys. Sí, i agrada molt i té molta acceptació, sí. Jo havia sentit, Tomeu, que un avocat a sabre sí. No madura mai, no, queda verd. No, arriba a madurar, però quan té el madur ja no és bo. Ah, mira. El seu és cuir-ho així, com sí. Ho cuim ara, i després... que maduri dins la cuina. També diuen que amb un plàtano o dos plàtanos i un paper diari va molt bé. Com és això? Això, embolicat. Embolicat, ja. Embolicat dins una, dues fores de diari, dos plàtanos o una poma, i li dona d'això. I fa molta via i llavors es madura. Molt bé, jo aquí ja ho tinc llest. Sí. I aquí n'hi ha una altra. Idò, cui, cui. Sí. I et secret per tenir un bon arbre, perquè jo n'he sembrat. De... Això, molta d'aigua. Perquè, per exemple, això, ho compres ja que ve envoltat, no, fet, no, o com ho no. Vas fent, això? En aquests són comprats. I la meva dona va sembrar el pinyol a dins un test. Això ve d'un pinyol fet vostre? Sí, i el que després l'has d'empaltar, veus aquí, té la muda. D'acord. O sigui, perquè si no, no en fan teu? Mai. De pinyol sí, sí. No en fan mai. Oh? Per I això jo... veus aguacates grossos, que no n'han fet mai, és perquè són de pinyol. Ah, això està empaltat aquí, se vol, se deixa. Sí, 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 sí. Sí. I aquest és el secret. Sí, s'han d'empaltar. Home, m'has dit que les teves filles no voldran que fa relleu d'això. No són d'això. I coneixes gent jove, oh, sí. Saps de qualcú? N'hi ha que són molt bons. Oh? Ja ho considero que n'hi ha que duen unes finques i conec almenys un mitja dotzena que són molt bons. Ara, per trobar qualcú que m'ho vulgui dur el meu, no ho sé, perquè això ja és més complicat. Doncs pues ara anirem a fer una feineta en aquest arbret, que és jove. En quin? Aquí, en aquest navelino. En el taronja aquest? Sí, se va rompre una branca després. Ho veig, que aquí ho pararà. Sí, ja l'hi terem i cuirem les taronges. Ja ho hem preparat. Sí, i ho pintarem. I aviat serà hora que va, ja al migdia. Ara veràs. Tu li cuiràs les taronges, jo te teré la branqueta. Aquestes d'aquí? Bueno, podem té ahir abans els cuis, si com vulguis. No, jo puc anar agafant. Pots anar agafant. Sí. Jo tenia té any. Sí. Així. Quan són joves són molt tendres. I és normal. Però ara té el creixement encara aquest arbre. No passarà res. D'aquí un any ni se coneixerà. No s'haurà notat. No se notarà de que se li ha romput una branca. Ara creixen molt. Aprofitam. Sí, aprofito. Ho ou, veus en això, no és raro que se rompés. Mare de Déu. Sí. Saps què va d'aquí regat? I ja que hi seguim, ja el podrem. Au, veus, ara li dones una bona pintareta. Això no m'ho esperava fer de pintor avui. Això és pintura màgica. Això, així, aquí? Sí, tot, tot. Això també, també. Tot no? Això? Tot, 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 així, molt bé. I això per què és? Això és, per, és com una cura. Perquè no li entri l'aigua, el sol, això evita que se crui més.
No, i se sol curar, oh, això. Mireu. Au. Oh, tenim... Un cintet de taronges per aquí baix. Sí, sí. Oh. No en deixeu un parell més? Sí, podem cuir un parell més. Oh, aquí li podem llevar un pot de pes en aquestes d'aquí. Vols un poc cuir amb fuor? Ui, oh, ous aquí. Mira. Li podem llevar un pot de pes. Sí, jo li llevaré una altra branqueta aquí. Espera, aquestes estan dolentes. Au. Bueno, ara ja veig que li ha llevat un bon càrrego i m'apareix que m'ho bastaran ja, no? Molt bé, podem no, tenim carre... esquissó ple, sí, ja. Sí, carregarem la carreta i m'ho anirem a dinar, que ja s'ha fet migdia. Sí, així mateix. Això ja ho cremarem un altre dia. S'ha de quedar sempre un pot de feina pel seny demà. No ho podem fer tot en un dia. Ah, vinga, anem. Ale. Bona feina avui. Dut la pintura. Sí, està tot aquí. Ah, vinga, està tot aquí. Ah, vinga. Alidó, ja hem arribat. Mira que bé. Au. Au, la posa per aquí, en la carreta. Perfecte. Sí. I doncs jo m'agradaria saber quant han pesat aquests avocats. Ara els pesarem. Sí. Sí. Molt bé. Vols la bàscula? I això què és? Què t'ho això és un premi que me varen d'enguany. I quina taronja? Això és una taronja d'or. I de què és el premi? Això és per vendre i promocionar la taronja de soia per mercat de Mallorca. Què has estat? És que més ha venut? No, és que més l'ha promocionat. A Inca, en el Mercat Palma i en el Port de Pollença. Ah, mira. I me van dar aquest premi a l'Ajuntament de Soia i a l'Ajuntament de Fornalutx. Que bé, no? Un reconeixement això, així. Te, fan la fira de la taronja i donen un premi cada any on és qui el du més ben cuidat, en és qui fa més promoció. L'any passat ho van dar els de gelats, ah, per mira. Fer sí, gelat sí, de taronja sí. De soia i cada any ho donen cada... una persona diferent. Quina cosa. Era. Idò, i una hora bona. Idò, vengo. Ara pesarem els aguacats. Venga. Vengo. Pues és ben bé, aquesta. Sí. Sí. És tan bé com jo. I tu ja saps quant pesa la panera? La panera fa un quilo i mig. Ah, l'haurà de tocar tu, jo no? Sí. Va, no, i va fino. Amen. No és electrònica, però va molt fino. Oh, ous. Sí, va fino. Què tenim aquí? Au, llevo, ara ho mirarem, que no ho veig bé. Aquí n'hi ha 5, 6, 7 quilos. 7 quilos? 7 quilos d'aguacates. Si mateix ja n'hi ha. I no, ho he vist. No, no, molt bé, molt bé. Oh, i guapos. I ben guapos. Andreu, tu me dius que aquesta finca de vinata era de ta mare. Tu ja vol dir que ja estaves per aquí de nin. O vas néixer per una d'aquestes finques, tu? No, jo de nin ja venia perquè aquella finca era de ma mare. Ei. Però hi tenim una mitja, en aquell entorn hi havia mitges. A mitges, sí. Exacte. I ara després se va acabar i la deduen naltros. I després va sortir l'oportunitat de comprar aquella finca i comprar-me aquella finca d'aquí. I del que ve, quedant sí. Que no van néixer no, per aquí. No, jo vaig néixer a Sant Ferriol, a Cas Pagès. A Cas Pagès? Sí. Ah, bo. Per cert, que jo me sonen... Com ha vist les vistes en aquestes olides? Surten molt de programes. Allà, de quins programes? Ah, Dues com anam. A Dues com anam, sóc? Sí, en Felip Monai fa ser coses. Ah, bo. Ara ja és bo. Ara ja començava a entendre perquè aquestes olides són... Trien ser més guapes, eh? I que no fan bé. Ah, bona sona. Bona sona. Sí. Bé, podem anar a les oliveres? Sí, que ja. No... Anem a provar de seguir un parell. Ara parlem aquí, en aquestes oliveres. Tu mare diu pel que he de fer, que jo no en sé, eh? Lo seu és aclarir-les un poc de mig. Del mig. I en aquestes branques no els deixàvem o els hi llevàvem quatre coses? No, quatre... Si està massa espès. Sí, massa espès o massa baix. I del mig, les tanyades noves que han sortit,
perquè si no se fa un rebell enmig que després no passa sol ni soratge. No deixa passar ni soratge. I per allà un rebell, i se clareixen un poc de dins. Bueno, bé, idò. I aquestes cada any te solen fer un bon esplet, o no? Més o menys, un any més, un any menys, però va, no m'ho poden queixar. Són de regadiu, aquestes, eh? Ah, les tens ben cultivades, idò. Sí. Vull dir, bé, sí, les altres també, però són de regadiu, aquestes. Sí. Això és una feina de no posar massa nerviós, no? Geni una mica, què vol dir? Que ho mires d'una banda i després a vegades ho has de mirar d'una altra banda, perquè no sé on no... Això, segons com se vegi. Sí. Què, va bé, Toni, o no? Jo, per mi sí. Ara, si faig qualque cosa que m'equivoc, jo no sé com ho he dit. No, li retreu aviat. Aquesta mar o menys ja està. Ja estirà bé. Sí, aquesta ja està. Si vol que anem a una altra. Ei, podem anar. Anem a una altra. I aquest oli, què vol dir, jo? L'empleau per la casa, el vens? Com ho faig? M'ho he quedat un poc. I l'altre sol que era la tafona. I deu ser molt bo quan fas un berenaret. Sí. Consumir oli d'esteu, o no? Ves. No, és oli bo. Aquest any ha estat un gran any per la recollida d'oliva i per les tafones. Feia molts anys que no anaven desbordades com enguany. I és que una cosa està clara. Si qualcú té oliveres, vol el seu oli perquè és el millor del món. Ni més ni pus. És mal d'explicar el misteri aquest del preu de l'oli d'oliva, perquè segons això que dèiem, els preus haurien de baixar. De totes maneres, no em direu que no sigui un goig poder fer servir l'oli teu d'unes oliveres que has sembrat i d'unes olives que tu mateix has recollit. Talment com beures el vi de les parres o ceps que tu mateix has sembrat. Hi ha una glossa que transforma les olives en perles i diamants. I diu així: les olives que colliu, quan toquen les vostres mans, Garrida les convertiu en perles i diamants. És vera que són passades per les mans de l'estimada, però tanmateix són perles i diamants. Què trobes si fem un pa amb oli provençal, oli? D'aquestes olives? Ja passaré algú, perquè jo n'he tocat un parell d'oliveres. No, oli d'enguany, eh? Per cert, ha anat bé la feina que hem fet, però això també mos pot anar millor. Aquí hi ha un bon berenar de pinyol vermell, jo. També hem de repostar, si no repostem. Mira, que t'apareix. Jo faré mitja llesqueta de pa. Després en torna a agafar altra mitja més o una, no ho sé. Vols una miqueu? Aquest oli és bo només de veure-lo caure. Bé, jo ho trob que és així, ja. Ha de ser boníssim. El que passa és que no hi pot posar una altra cosa damunt, perquè jo demà aquí de la sola. Ep! Cago en dient, menys mal que ha arribat a punta. Cago en dient, faig amb aquest dent, Toni, no ho sé. No, nosaltres hem fet la feina i menys mal que m'ha arribat això. Menys mal, que queda bona cosa. Ja començàvem fora, tu. Va bé, cago en dient. Ha anat bé la feina, però. Una monada. Ai. Vol provar l'oli? L'oli és de Cas Pagès, cuidado. Aquest oli és de Cala Bondel, de Cas Pagès. De Son Ferriol. De Son Ferriol. Sí, de Déu Canyelles. El coneixeu, que el tenim aquí. Que el tenim aquí. Això és un mes. Perfecte, quin és el teu nom? Jaume Sant Pau, Cocoví. Jaume. L'Aroner. L'Aroner? Me coneix de per tot Mallorca. Men, Jaume, jo he vist que dues es berenar, però no sé si eres família seva, amics, o com... Com vols enteneu? I que vos vagi molt bé. Una amistat molt grossa. Jo l'aprecio molt. He de feina amb ell, m'ho entenem, no m'ha anat. Idoi bé. Idoi, és necessari o just que pugueu seguir molt d'any aquí. Ben, Jaume, i me dius que has fet feina en Andreu moltes vegades. Sempre has fet de pagès, has tingut altres feines, tu. Bueno, un pot de tot. Perquè jo, de jove vaig ser de forner a Cana Juanita de Barón, de bon servei de ballar cap a l'àrea del port, i vaig estar 32 anys fent feina a Iberi. I hores perdudes, m'anava a Cas Pagès, perquè jo m'agradava molt els camions i tot això,
Cas Pallers vol dir que anaves a Can Andreu? A Can Andreu. O a Cas Son Pare. Oh, no, Can Andreu, Can Andreu. I veia Cas Son Pare, eh? Amb en Miquel, pare de Can. I d'aquesta manera, a passar i... lutxar i contar la marxa. Contar la temporada d'allà, home, eh? La temporada d'altra manera. Ei, da, fiat. Mem Andreu i en Jaume, que diu que sou tan amics i tal, què tal quan fa la feina? Vull dir, com... No, Jaume, complidor, 100%. Complidor, quasi un encarregat, o el que sigui. Sí, complidor. És que d'una bona pasta, els alaronès tenen... Sí. Tenen... Aquests de mig del centre són bons. Són, exactament. O sigui, que és una cert que sigueu amics i que ho pugueu ser molt d'anys. I diguem fa molt d'anys. Bé, Andreu i Jaume. Jaume, sobretot, per organitzar el desbrenar, que m'ha dit que era l'amo d'organitzar això. I... Allò m'agrada, aquest assumpte m'agrada, però mai he fet tard un dinar. Ho crec? Mai. No, jo tampoc. Sempre els primers. Molt bé. Idò, gràcies per la vostra col·laboració, tot, i tu, jovenet, sobretot. Salut. Que sigues aquí amb força i que te vagi bé. Farem. I l'amo Andreu, que ho pugui. Que puguem veure tots. Que puguem veure tots i que mos vagi bé. Molt bé. Salut i molt d'anys, que teniu molta de feina i la pugueu fer. Res més. I si a tots vosaltres sí que vos he de dir que fins la setmana que ve. Salut. Adéu. Adéu, adéu. Encara me queden una illesca de pallali per jo, perquè vull dir... Ho hem d'aprofitar, ho hem d'aprofitar tot, adéu. Tot el que toca.